Hem arrencat els alls, els hem posat al sol, que s'aixuguessin una mica, i hem tallat els arrels, l'arrel. Bueno, els forstals els pots fer de 10, de 20, de 30, com vulguis. Jo n'he agafat 20. I ara n'agafaré 3 per començar el forn. Veus? Els he agafat així, els he posat 3, els he lligat. Quan estan lligats, llavors se n'agafa un i es posa així. I es va fent una trena. Es va fent una trena. Així és. Anar agafant alls i anar-los posant ben posats. I es va fent la trena. Es va tirant, anar trenant. I així es queden ben posats i ja és bonic, són bonics. Els queden molt bé. Bueno, veus, ja es van acabant. Bueno, ara quan s'han posat tots els alls, els troncs o les fulles que queden, s'ha d'anar fent una treneta. Anar fent una trena fins que s'acaba. Quan s'acaba els troncs aquests dels alls, llavors els girarem així i posarem un cordell. Això ja serveix per penjar-los, Tenim aquestes puntes i ja està. Ja tenim el forn fet.